El bàxiller en Ciències de l'Educació és una titulació de primer cicle, de 3 anys. És una titulació que forma mestres per poder treballar a les escoles a l'etapa maternal i a l'etapa de primera ensenyança. I les seves característiques principals és que és una titulació multilingüe, en modalitat dual, i que prepara els mestres per treballar la competència de cultura democràtica. El que jo destacaria d'aquest bàxiller és el treball per competències que fem, que deixem de costat el que són les assignatures tradicionals i ens centrem en utilitzar el contingut que ens donen aquí a la universitat per resoldre reptes. I bé, és un aprenentatge molt més vivencial i trobo que molt significatiu per nosaltres. A part de treballar per competències, el que destacaria és que és una formació dual on enllacem molt bé els continguts que ens donen a la universitat amb les pràctiques formatives a l'escola, que les duem a terme dues vegades a la setmana. El que destacaria del bàxiller en Ciències de l'Educació és la proximitat que tenim amb el professorat. La Universitat d'Andorra és un reflex perfecte d'Andorra, on tothom som una petita família. I amb la idea de família ve el treball cooperatiu, que amb un grup reduït d'estudiants sempre treballem junts. Jo el que destacaria és que aquest bàxiller ens aporta un creixement personal, ja que hem de treballar el multilingüisme i gràcies al seguiment personalitzat que ens duen a terme aquí a la universitat gràcies als nostres professors, hem d'aprendre a vehicular tant en català, però també en una altra llengua de menció, la qual podria ser o l'anglès o el francès.